la samba té 11 anys. Quan va arribar al Centre d'Acollida d'Animals de Companyia de Barcelona, pesava només 17 quilos, dels 30 que hauria de pesar. Ell és un dels animals del CAC que, per la seva situació de vulnerabilitat especial, necessiten la calor d'una llar per recuperar-se. Al centre ja treballa en 20 cases d'acollida, però fan una crida per trobar acollides temporals per aquests mesos de fred, tant per gossos i gats sèniors i malalts, com per cadells que encara s'alleten amb biberó. Ser casa d'acollida és, és molt gratificant. Fa que l'animal que està a casa seva tingui tot el que no ha tingut i que el prepari o bé per una adopció o que l'ajudi a recuperar-se o que l'ajudi a passar els últims moments de la seva vida perquè a vegades tenim animals que estan terminals. La feina que fa aquesta família és impagable, inigualable. Una de les cases d'acollida més fidels que tenen és la de l'Alexandra, que actualment conviu amb dos gossos i quatre gats acollits, però ha arribat a tenir més. Molts d'aquests animals, sense ella, haurien passat els últims mesos de la seva vida tancats en una gàbia i amb poca companyia. Normalment jo faig acollides d'animals sèniors, tant gossos com gats, i en el cas de la Yoko, doncs, jo feia molt poquet que havia obtenenciat un dels meus sèniors i tenia un espai, no? No sabia molt bé si era el moment o no, però bueno, em van parlar de la Yoko, que havia arribat, que tenia 12 anys, que estava molt tocada psicològicament, que, no, bueno, pues que era completament apàtica al centre i que per, seu, bueno, per les seves característiques físiques a Gàbia tampoc podia pujar. I vaig dir, bueno, pues, vinga, va. Només cal bones dosis d'amor, ganes d'ajudar i sentit de la responsabilitat. La resta, l'alimentació, els medicaments i l'atenció veterinària va a càrrec del CAC té moments durs, perquè tu estàs assumint moltes vegades la part més difícil, que és tenir-lo a casa i assumir-ho i tot, agafar-lo, tenir-lo, medicació, no sé què tal, però la realitat és que tens algú que està en un moment complicat, però que a la vegada troba el refugi, troba la felicitat, troba la tranquil·litat, no? I és gràcies a tu. I guapa.